el recent format Club de Tenis Taula de Cardedeu va aconseguir convocar més de 65 participants en el seu primer torneig a Cardedeu. Els jugadors quedaven classificats en 5 categories diferents. Això ho hem fet 65 i ho hem fet amb 5, juvenils, sèniors, després estan els federats, els infantils i les dones. Els sèniors van ser els que més jugadors van acaparar. Home, jo em penso que són els sèniors. Els sèniors són on hi ha més. Després venen els juvenils, després els infantils, les dones són, han vingut 4, que ja és molt, i nenets són que el que importa són 7. Fins ara, el tenis taula era una afició que els cardedeuencs havien de practicar a nivell individual en alguna taula privada o en algun part del poble. Ara, però, amb el sorgiment d'aquest nou club, els aficionats del ping-pong poden aprendre, jugar i competir. Aquí a Cardedeu vam començar a jugar fa 3 mesos, bueno, els principiants. L'escola, de veritat, que juguen partits i tot això, està a Sant Celoni, i ara hem fet un torneig perquè l'any que ve ja, per provar això, perquè l'any que ve ja farem equip de veritat. L'any que ve farem dilluns i dimecres. Segurament farem de 6:15 a 10. Després jugarem dissabtes al dematí. Aquesto no serà fixo perquè poder un dia anirem a Barcelona cada 15 dies. O sigui, després volem fer 3 equips federats, una segona i 2 a tercera. Després el que nosaltres volem és que hi hagi mainada, o sigui, fer una escola, una bona escola de nens petits. És un esport que sembla que no, però has d'estar molt en moviment i gastes molta energia. També, no sé, el trobo atractiu perquè és amb una raqueta i t'ensenyen molt bé els professors. Malgrat la calor del matí i la xafogor del recinte tancat, tots els jugadors no es van deixar vèncer pel clima i van gaudir d'unes hores de tenis taula. Una activitat que anirà prenent protagonisme a Cardedeu.